Sastre, de records del barri gòtic, i el que fem és parlar precisament del nostre barri, de la història del nostre barri, de com l'hem ocupat fins ara i com l'estem ocupant en l'actualitat, i és una reivindicació perquè els veïns sortim al carrer, ocupem les nostres places i siguem nosaltres els que es vegin, no només els turistes que continuen allà al seu rotllo explicant els seus temes. Aquesta obra de teatre la podreu... No? Aquesta obra de teatre la podreu veure el dia 4 de juliol en el centre Francesc Cabot Messon, que està aquí a Sant Pere Més Baix, número 7, però per venir, com que hi ha un aforament limitat, tot aquell que vulgui venir, que em demani un flyer, que aquí tenim una adreça de correu electrònic que és info@fundacionservas.org, encara que me l'he pres, i podeu escriure per tenir la vostra plaça. Espero que sigueu molts els que vingueu a veure'ns, perquè ens ho hem corret entre tots, mireu que som uns quants, encara hi falta gent. Podreu veure més de 30 persones, no sé comptat ja perquè m'he perdut, més de 30 persones a sobre de l'escenari, fem de tot, ballem, cantem, actuem superbé, tenim els músics espectaculars, hi haurà una sorpresa final amb el qual és una cosa que heu de venir, perquè a més ens ho hem currat entre tots, els records, tot el que s'explica en aquesta obra són records i vivències pròpies dels nostres veïns, que som una espècie en perill d'extinció, amb el qual, això, us convidem a tots a venir i veure Pati de Veïnes. Un aplaudiment per tot l'equip que ha fet possible. Un aplaudiment per tot l'equip que ha fet possible. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la. El ejército del Ebro, rumba la rumba la rumba la. Una noche el río pasó, ay carnera, ay carnera. Una noche el río pasó, ay carnera, ay carnera. Las palmas invasoras, rumba la rumba la rumba la. Las palmas invasoras, rumba la rumba la rumba la. Buena paliza del río. Pati de Veïnes. Un aplaudiment per tot l'equip que ha fet